La primera petició d'indult es va fer fa 9 mesos, al desembre del 2019, i era per tots els presos polítics. Ho va fer el jurista Francesc Jofresa, per iniciativa pròpia. Però també n'hi ha dues més. El sindicat UGT va demanar el mes de juliol la petició d'indult per Dolors Bassa, l'exconsellera de Treball, militant històrica del sindicat. I encara, el mes d'agost, tres expresidents del Parlament, Joan Rigol, Ernest Benach i Núria de Gispert, van demanar l'indult per Carme Forcadell, ella també expresidenta del Parlament. Malgrat que les tres peticions d'indult podrien tirar endavant, serien un mal menor. No són la primera opció per cap dels partits polítics. L'indult, en tot cas, el que intenta és arreglar una sentència que no s'havia d'haver produït mai, per uns fets que mai havien estat o no estaven contemplats en el Codi Penal. Després els hi podem fer dir al Codi Penal el que vulguin, però és així i és el que ha passat. Per tant, en tot cas, l'indult seria un pedaç. Els indults són una mena de resultat de negociacions opaques entre forces polítiques per indultar a polítics de la seva corda, a polítics amics, a polítics amb els que estan arribant a acords. Aquest equilibri de poders i aquesta separació de poders sempre té vàlvules de seguretat. L'indult n'és una. L'única resolució viable al conflicte obert actualment, el conflicte polític, és el reconeixement del dret a l'autodeterminació i l'amnistia per tots els presos i les preses polítiques i totes aquelles que han defensat els nostres drets com a poble.